Doncs en les properes setmanes nosaltres llancem una nova iniciativa que porta per nom Co-Society i que el que vol és donar èmfasi en aquest prefixe del co. No? Nosaltres creiem que serà molt important aprendre a col·laborar d'una altra forma, que no tenim encara els instruments per fer-ho i que una economia de la competència doncs, queda frenada si no aprenem a al mateix temps col·laborar. No? I al moment en què fem aquest llançament del nou projecte, el que fem és agafar tots els 10 anys d'Infonomia i posar-ho d'una altra forma, millorant el buscador que tenia la pàgina, de tal manera que allà es puguin trobar milers de recursos i que qualsevol persona que vulgui entendre com s'innova a través d'idees, experiències i podríem dir-ne millors pràctiques, tindrà un lloc en el qual hi ha milers d'elements on buscar. Per tant, Infonomia es converteix més d'un lloc en el que cada dia s'explica una idea, es converteix en un lloc on hi ha milers d'idees que pots buscar i el lloc on seguirem transmetent coneixement, que intentem que sigui diferencial, és a través de la pàgina Co-Society i que tindrà la novetat que serà en anglès, és a dir, la llengua que nosaltres començarem a utilitzar de manera pràcticament diària serà l'anglès, amb una voluntat de tenir un impacte ja una mica més internacional.